Hola, què tal? Em dic Ricard Fiter i avui us parlo de les llegendes d'Andorra amb aquest espai que tan gentilment ens ha prestat l'Institut d'Estudis Andorrans amb el seu director Jordi Guillamet. Als 20 anys em vaig enamorar. Em vaig enamorar del nostre meravellós patrimoni llegendari, d'aquestes joies literàries que a través dels segles i a través del temps s'anaven trametent a través d'una tradició oral. En aquell moment em vaig fer una pregunta i va ser la següent. Hi ha realment perill de que aquest patrimoni es pugui perdre? I vaig creure que sí, que amb el temps podia desaparèixer. És llavors que vaig decidir recopilar 26 llegendes d'Andorra i publicar-les en una edició, en un llibre. Aquí el tenim, està esgotada l'edició, no, no és propaganda de l'obra, no és publicitat. Amb aquell llibre vaig decidir de publicar-lo i es van il·lustrar, que ara us ho aniré ensenyant, amb dibuixos de l'artista, el nostre entranyable Sergi Mas. L'edició es va esgotar perquè, és clar, estem parlant de l'any 1966, del 1966, i part es van vendre a les llibreries, tant d'Andorra com de Barcelona, sobretot també, i una part de l'edició va ser adquirida pel Consell General de l'època per lectura de català dels infants a les escoles. Bé, el contingut d'aquesta recopilació és un contingut legendari, un contingut que a través dels segles ens ha arribat. És un recorregut, és un viatge a través del temps i a través d'una barreja de llegenda, d'història, d'institucions, de salvaguarda dels valors institucionals d'Andorra i de geografia. Per què? Perquè amb les llegendes, amb totes les llegendes, ja veieu com hi surten totes les parròquies. Tenim la Fundació d'Andorra, de caire institucional, el Gran Carlemany, la llegenda de les sis parròquies, unitats bàsiques de l'administració pública andorrana, la parròquia, hi ha la llegenda també, i ja anem al tema institucional. El tema de valors patriòtics, de valors, la llegenda de la Dama Blanca d'Obinyà, aquesta figura femenina, que es representa vestida de blanc i que amb el seu braç dret para a l'exèrcit invasor, a la Farga de Moles, al riu Roner, perquè volien sotmetre la població a un règim estrictament feudal, i condemna el seu cabdill com a llop, i el converteix en llop i el condemna a vagar eternament per les muntanyes d'Obinyà. La Serra de l'Honor, ja estem a Canillo, la Verge de Meritxell, el tresor de Forn d'Argent, la llegenda de la Verge de Canòlic, el pastor que descobreix la Verge en ple hivern, que quan amb uns arbusts que estaven florits en ple hivern i apareix la imatge de la Verge. La senyoreta, Sant Joan de Caselles, la llegenda de Sant Joan de Caselles, l'Estany d'Angulasters, que amb el poble, que la llegenda que existia un poble a la vessant migdia d'Angulasters, que va desaparèixer, el Barranc dels Dimonis,
la creu de les set branques, també en referint, es refereix, a, per exemple, una llegenda, a la bruixeria, a la bruixeria, de les bruixes, els dimonis, a l'edat mitjana això era habitual, no? Eren creences molt arraigades a la població, el testament del llop, la pesca prodigiosa, l'ossa i els contrabandistes, Si sempre això, ja passem a la parròquia d'en Camp, per Carnaval, els encampadans celebren aquesta llegenda amb uns actes molt interessants. El Bonero d'Ordino, ja passem a les Valls del Nord, a Ordino, al castell de Sant Vicenç, a la llegenda del castell de Sant Vicenç, que ja estem a Andorra la Vella. L'Unça Retrobada, els Tres Soldats, l'Hostal de la Margineda, també la Cova de la Ossa, ja és a Sant Julià, el tresor de la Font del Manegó, etc, etc, etc. Jo ara sí que una mica també d'homenatge al Sergi Mas voldria ensenyar-vos una mica els gravats i dibuixos que ell va fer a l'època i que són molt poc coneguts, per cert, quan hi ha hagut exposicions del Sergi Mas, aquests dibuixos que li vaig encomanar per il·lustrar el llibre no acostumen a estar exposats. Veieu, aquí tenim els dibuixos. Uns dibuixos meravellosos, fantàstics. Anem passant de parròquia a parròquia, de llegenda a llegenda. Bé, doncs jo, ja us dic, jo més que explicar-vos llegenda per llegenda, perquè de tothom són sabudes ja, és més aviat aquest rato que estic passant amb tots vosaltres, una mica d'homenatge amb aquesta tradició llegendària andorrana de que ha sobreviscut i ha perdurat a través de tants i tants anys i de tants segles, perquè aquestes llegendes, és a dir, ningú sap ben bé la data, l'any, perquè sempre diem que són de temps immemorial, Són de temps immemorial perquè crec que fan segles i segles que es anaven transmetent. Jo poca cosa més vull dir. Nens, nenes, adolescents, joves, adults, jo us vull enviar una cordial salutació amb el desig que la Dama Blanca d'Obinyà ens protegeixi a tots nosaltres i sobretot a la nostra estimada Andorra, que siguem sempre ben defensors d'aquest país nostre tan fantàstic i tan meravellós. Una salutació a tots vosaltres. Adéu.